que avui fem cues de rap amb cloïsses. Salem les cues de rap per les dues bandes. Posem oli d'oliva en una paella, enfarinem les cues i les fregim. Us ensenyo com ho he fet jo, però quan ho feu vosaltres no les fregiu tant i procureu agafar una paella que no s'enganxi. Les retirem i reservem, i en el mateix oli fregirem unes llesquetes de pa. Aquests ingredients que tenim preparats serviran per fer una picada. I a mesura que els anem preparant, els anirem posant dins del pot de la batedora. Ara fregirem les ametlles. Quan les haguem retirat, hi posarem l'all. Quan comenci a daurar, afegirem el tomàquet triturat. Sofregim, afegim la polpa d'onyora i tot cap al pot. A aquesta picada només li falta el julivert. No ho hem de triturar gaire, aquesta és la textura que ha de tenir. Comencem la segona preparació. Posem oli en una olla i sofregim primer la ceba. Hi afegim el pebrot i després el tomàquet triturat. Quan ja veiem que ha reduït, posarem la sal, afegirem el vi blanc i deixarem que evapori l'alcohol. Hi posarem les cuetes de rap i el fumet de peix fins a cobrir. Per últim, la picada que teníem reservada i esperarem a que arrenqui el bull. És el moment de tirar les cloïsses. Poseu-les durant unes hores amb aigua i sal per eliminar la terra que puguin tenir. Taparem l'olla i la introduirem dins la CCM. La tindrem a dins durant 2 hores. Passat aquest temps, traurem l'olla i el tindrem a punt per menjar. Abans de servir, tasteu i rectifiqueu de sal si ho creieu necessari. Avui hem fet rap, però aquesta recepta us serveix també per altres tipus de peix. Fins i tot s'hi podrien afegir patates. Queda tan bo que no sé com explicar-ho. Ho heu de fer vosaltres a casa i m'ho expliqueu als comentaris. Mira, està per sucar-hi pa. Cuina de consum mínim. Cuina sostenible.